Hola, hola, bon dia a totes. Moltes gràcies per venir aquí, estic molt contenta. Soc Brigitte Lamour, cupletista i activista social, sobretot. Fa molta il·lusió que la Diputació, com han estat intel·ligentes, han volgut que una servidora doncs, presentés aquesta jornada de la diversitat sexual i de gènere. I en l'actual context, que ja ho veieu per culpa de moltes coses, de molts factors, però sobretot també reivindico el tema de la desafecció política, doncs l'ultradreta ens ha passat per aquí i no és poca cosa. No ho donem per fet, perquè tot això que tant ens ha costat aconseguir i assolir durant tants i tants anys de lluita, me'n recordo perquè jo sóc més vella que el fil negre, les primeres manifestacions i hem tornat enrere, i llavors les agressions, afortunadament, entre cometes, es denuncien, llavors està bé perquè dona visibilitat de que hi ha l'agressió real, però no hem de deixar passar això. Sempre aprofito per demanar, al final la base de tot, malauradament, són els diners i fa molta falta que les institucions doncs, es segueixi apostant i hi hagi pressupost per aquestes coses. Bé, la part de l'activista ja no m'enrotllo més. Estic molt contenta d'estar avui aquí. Penseu que aquesta jornada feia un temps que no es podia fer i afortunadament s'ha pogut fer ara i a més en aquest lloc tan emblemàtic com és el que havia estat l'antic teatre. Em fa molta il·lusió de poder-ho també fer aquí per la part que em toca. I bé, com bé sabeu, la Diputació de Barcelona dona suport econòmic, que és el que us deia i és molt important que ho segueixi fent, i tècnic en els municipis de la demarcació de Barcelona pel manteniment dels serveis dirigits a les persones LGTBI i accions de sensibilització en diversitat sexual i de gènere adreçada a tota la ciutadania. Això dels drets no només és cosa del nostre col·lectiu, al final és per una societat millor que, reitero, ens ha costat molt d'aconseguir. Pensen i tenen el compromís en moments d'onada reaccionària a tota Europa i aquí a casa ja els tenim en les institucions, si no teníeu prou amb Vox, nosaltres tenim també la catalana, que és molt maco. Suposo que haurà vingut alguna representant avui, perquè com a mínim que sàpiguin del que fem aquí, no? Doncs és molt important i sobretot us encomanen a vosaltres a seguir omplint d'orgull tots els vostres pobles i ciutats. És molt important la feina que han volgut destacar aquest any, com el tema del sexili i sobretot el tema rural. Una servidora viu a Vandellòs i és molt important aquesta feina, però al final ens implica tota la societat perquè és una pena que avui en dia hi ha encara associacions, aquí per exemple a Barcelona, hi ha el Ahora Donde, aquesta fundació, que fa poc vaig tindre el plaer d'entrevistar-los, per desgràcia, entre cometes, que encara avui, 2024, les famílies fan fora de casa a les persones que expliquen la seva condició sexual, això el 2024, no parlem de l'any 1946, i encara passa. Llavors és molt important que aquestes jornades també siguin per engrescar-vos a vosaltres. Sé que n'hi ha una, per exemple, que ve des del Pont de Suert, que està superlluny, que estiguis avui aquí, que és molt important aquesta feina, perquè fins fa no gaire totes les persones veníem a la capital, que era el nostre refugi, el nostre oasi, però la realitat és molt dura, perquè aquí també la ciutat també és molt dura. La ciutat és molt gran, té moltes oportunitats, però també hi ha molta solitud, i més ara que tendim sempre a individualitzar en comptes de ser col·lectiu i fer xarxa. Com bé sabeu, ha costat moltíssim aquests drets i serveis d'atenció a les persones LGTBI. Cal picar molta pedra, que és el que hem de fer cada dia, no ho donem per fet, i sobretot tenir present que això, amb un sospir, tot això que vam aconseguir se n'anirà. Així que moltes gràcies per la vostra assistència. Gaudiu d'aquesta jornada. Això passarà ràpid, nens, sabeu que hi ha un pica-pica. És el més important. I ara m'agradaria donar pas de tela perquè jo li he demanat a aquella noia aquí, això perquè es vegi, perquè tot és imatge, saps? Com feu retratos. I ara m'he adonat que no ho he posat. O sigui, torneu a fer les fotos, eh? M'agradaria donar la benvinguda en primer lloc, que l'acabo de conèixer i la pobreta, jo el primer que li he dit, clar, la meva feina és demanar quartos. I el primer que li he dit, Anna, la vicepresidenta cinquena, presidenta delegada de l'àrea de feminismes i igualtat, que sisplau ens vingui a donar la benvinguda institucional i la presentació de les línies d'aquest mandat LGTBI. Rebeu-la amb un fort aplaudiment a la senyora Raquel Albiol i Gilabert.
Bé, bon dia a tots, totes i totis. Benvingudes a l'espai Francesca Bonmeson, un espai de referència de polítiques feministes. Per qui no ho sàpiga, aquí és on tenim la seu, l'àrea de feminismes i igualtat, i d'on impulsem totes aquestes polítiques, aquest acompanyament a tots els municipis de la demarcació de Barcelona perquè puguin implementar i treballar amb les polítiques feministes més que necessàries i que sempre ho han sigut, però ara, amb aquest augment de l'extrema dreta que comentàvem, encara més. És vermut el que veu, eh? M'agrada més el negre, per la propera. Nena, no havia pressupost. Bé, aquí l'espai Francesca Bonmeson, perquè no sàpiga també, Francesca Bonmeson va ser una impulsora per fomentar la cultura a les dones i amb la seva herència la Diputació de Barcelona segueix aquest llegat també en aquest espai, on també hi tenim l'Escola de la Dona. A la jornada d'avui s'emmarca dintre del 28J, el Dia de l'Orgull, i el que volem fer és reflexionar des de diferents vessants, des de la importància de les polítiques en l'àmbit LGTBI i també la implicació i la tasca feta per totes les entitats prèviament, que no és poca, en tot aquest món i col·lectiu, així també com amb les persones expertes. Ho hem centrat en el sexili, ja com bé comentava també la Brigitte, és demencial que a dia d'avui encara hi hagi gent que hagi de marxar del seu municipi per la seva condició sexual o de gènere i que es vegi expulsada de llocs on hauria de poder viure amb total tranquil·litat i normalitat. Per tant, hem de treballar per fer possible que aquestes persones, totes les persones, puguem viure on vulguem viure sense ser discriminades de cap manera. Des de l'àrea de feminismes i igualtat, que en aquest nou mandat som àrea pròpia, tenim molt clar que una de les apostes clares són les polítiques LGTBI. I per això una de les línies estratègiques és treballar, que ja hem implementat, amb un fons de prestació per municipis de menys de 20.000 habitants. Evidentment, les polítiques LGTBI s'han de fer a tots els municipis, però volem fer especial incidència en aquests municipis de menys de 20.000 que realment tenen molt menys recursos tècnics, econòmics i humans. Nena, quants quartos? Quants quartos? Quants quartos? Poses per poble? Per exemple, de Pont de Suert. Home, ara no fa... La llista no me la sé de memòria. Mínim partim de... Mínim 500 euros en amunt. Sé que 500 no arriba pas. Sí, només per arribar ja gastes això. Això és sumat a les altres temes que ja donem des de la pròpia àrea. Saps el que passa, nena, que vinc de fer una subhasta fa una setmana. Home, a subhasta no anem, eh? No, però vaig estar a l'ICEF fent una subhasta, la primera que es fa tota l'estat solidària, i vaig recaudar 40.000 euros, nens. Olé. I clar, estic encara amb aquella cosa de Marie Quartos amb ella, aquella pobreta no en té ni un duro. Doncs em sembla que t'haurem de fitxar per recaptar més diners. Ara m'ha vingut aquella cosa. No, ella molt ben, quan ens han presentat, el primer que m'ha dit és, nena, d'això com anem? Dic, doncs mira, no tan bé com voldríem, la veritat. I és així, evidentment des de les administracions hem de donar aquest suport als municipis i hem de fer possible que hi hagi recursos. Els recursos són limitats i potser no tenim tots els que voldríem, però tingueu molt clar que des de l'àrea de feminismes i igualtat en aquest mandat, una de les nostres voluntats és poder aportar molts més recursos dintre del que es pugui, evidentment, i entenem que són limitats, als diferents municipis de la demarcació. També estem treballant precisament amb aquesta donar-li la volta a totes les polítiques que s'han fet en l'àmbit LGTBI i estem ja iniciant una diagnosi on hi participen municipis de la demarcació de Barcelona, ja sigui de més de 20.000, de menys de 20.000 micropobles, persones expertes i entitats per precisament donar-li aquesta volta a què és el que hem fet fins ara, que no és poc, però que ha de ser molt més. I per tant, escoltar-vos de primera mà per veure com us podem acompanyar més i millor a tots aquests municipis. Per tant, en breu, ja hem iniciat aquest contacte amb els municipis seleccionats. Evidentment, no poden ser els 311 de la demarcació, perquè si no, no acabaríem. Però sí que una quantitat representativa que acabarà reflectint-se en polítiques concretes a dintre dels vostres municipis. Reitero aquesta importància de les entitats, dels col·lectius que porteu molts anys treballant i que, per tant, us hem d'escoltar i donar-vos veu també per poder portar a terme aquestes polítiques. Com bé deia, s'ha fet feina, ens en queda moltíssima, i més amb aquesta ombra negra que de l'augment de l'extrema dreta, que lamentablement ho tenim arreu del món. Nena, ja estan a les institucions. Ja estan a l'institut. En diner públic, nena, aquests dinerets podrien anar cap aquí. No, llavors, és un gran problema.
que s'hagi normalitzat la seva presència a les institucions quan estem parlant de partits que no haurien ni d'existir, perdoneu, a punt personal, segurament tots compartiu, però que evidentment hem de posar molts més esforços també des de les administracions per combatre aquest augment de l'extrema dreta, aquest discurs fàcil que la gent compra de diverses edats, i per tant també hem de fer una revisió de quins discursos fem, com els fem i com ens apropem a la ciutadania per trencar aquests discursos LGTBI-fòbics, que el que fan també és augmentar els atacs LGTBI-fòbics. A Barcelona capital han augmentat moltíssim, lamentablement. No vol dir que la resta de municipis no existeixen, també potser perquè moltes persones es veuen forçades o a amagar la seva condició sexual o de gènere, o perquè marxen d'aquests municipis, i que per tant hem de posar també moltes eines per poder trencar amb aquests atacs i continuar lluitant. Està més que clar que les polítiques feministes i en l'àmbit de l'LGTBI, perdó, hem d'incidir molt més, per això fem tota aquesta revisió de les polítiques que estàvem fent fins ara. La voluntat és continuar treballant, tant de bo puguem posar més recursos, i estem treballant. I bàsicament la jornada també és celebrar que puguem tornar-la a celebrar. Per nosaltres és molt important també la visualització i mantenir, igual que s'ha normalitzat, que celebrem un 8M, un 25N, evidentment que hem de celebrar un 28J i ho hem de fer any rere any. I per tant des de la Diputació de Barcelona també ens marquem aquesta premissa. Res, sense més, perquè ara el que és més interessant sobretot, i no volia deixar-me d'agrair, a totes les persones ponents, Javier, Maria, Judit, Helena, Josep Maria, els moderadors, Miquel, Alfred, tu també, Brigit. Normal. La presència en aquest acte. Agrair també als tècnics i tècniques de l'àrea de Feminismes i Igualtat que s'han treballat per poder fer possible aquesta jornada. Molt, nena, han treballat molt, eh? Molt pesats, amb mails, emails, emails. Bueno, és que si no, no estaríeu aquí, si no, ja, això no surt, eh? Massa, massa. Però són un amor. Són pesats, però sí, són un amor. Sí, són molt nets, que és molt important. També. Sense més, esperant que gaudiu moltíssim d'aquesta jornada, que de ben segur serà profitosa. A disposar, i moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel Albiol i Gilabert, vicepresidenta cinquena, presidenta delegada de l'àrea de feminisme. Jo ja li escanyar el que he pogut, eh? De moment ja teniu 500 eurets per començar. Gràcies. Bé, i ara sí, ja donem pas en aquesta taula de diàleg. Diàleg, reptes, oportunitats i amenaces de les polítiques de diversitat sexual i de gènere. I em fa molta il·lusió la persona moderadora d'aquest diàleg, que és el meu estimat Miquel Missé, sisplau, endavant. Em quedo aquí, nen, per estar al tanto del que dieu, eh? Ai, pobres, què ha passat? Voleu que us presenti? No, no, no. Ah. Ens estem preparant. Ai, m'han dit, quan arribi el Miquel, tu te calles. Jo he arribat al Miquel. Vols dir una endavant? Vols que recordi com ens vam conèixer, nen? Vinga. Si estic viva és perquè nostre senyor va voler. Perquè jo, clar, sóc de l'Opus Gay. I llavors em va fer molta il·lusió poder-lo entrevistar. I li vaig dir, nen, saps què? En comptes de fer-ho allò a l'ús, sentades, i anem a passejar per aquí pel voltant, vam quedar aquí, em va fotre una marató, vingui, vingui, corre, i fill, que quina pressa tens? I aquí està, se m'ha fet un home gran ja. Així que és un luxe que avui estigui el Miquel Missé, també ben acompanyat. Qui són, nen? Qui són? Ja no pas, eh? Això és molt televisiu. Ho has fet molt bé. Bueno, molt bé, molt bon dia. Moltes gràcies per venir i també per gràcies a la Diputació per generar un espai de conversa sobre aquestes polítiques que no estigui tan aterrat a vegades al treball tècnic, sinó que permeti com tenir una conversa més global, més transversal, més reflexiva sobre la feina que totes les tècniques i tècnics després porten doncs, a la pràctica. I avui doncs, bueno, tindrem aquesta conversa amb dues persones que des de llocs diferents fa molt de temps que pensen sobre aquestes qüestions.
I crec que teniu molta sort perquè no és tan habitual ajuntar aquest tàndem entre el Javier i la Maria. Teniu les seves descripcions a al programa. El Javier Sáez, que ve de Madrid però coneix molt bé el context de Barcelona, és sociòleg, fa molt de temps que escriu i que treballa al principi, no? A part de fer una gran feina com a traductor de moltes de les obres més claus en l'àmbit de la teoria queer, però també algú que constantment està aportant reflexions en aquest àmbit de polítiques i molt recentment, com molt bé ell explica amb la seva samarreta, acaba de publicar un llibre que es diu Biopolítica de l'armari. I també ens acompanya la Maria Rodó, que és algú que clarament tothom coneix per la seva feina en l'àmbit de la recerca, sobretot en l'àmbit de la interseccionalitat, també amb el projecte dels Relief Maps per intentar entendre d'una forma més complexa i aterrada com operen aquestes desigualtats, també amb un paper a l'hora d'elaborar polítiques públiques en l'àmbit local per la diversitat sexual i de gènere, i actualment a la Pompeu Fabra fent recerca i fent classe, no? Bueno, jo sóc el Miquel, el conductor d'aquesta conversa. Llavors, bueno, el que intentarem fer en aquesta conversa, que serà breu, però que intentarem doncs, fer-nos un mapa de d'on venim i cap on anem i que sigui una mica productiu i que hi hagi també una mica un espai per una conversa amb vosaltres, és per començar una mica de balanç, tot el que es pugui, sense anar molt, molt lluny, perquè nosaltres en aquests temes sempre tenim tendència a, perquè clar, nosaltres venim de... No, anem a intentar fer-ho més curt i anem a pensar en la darrera dècada, que ha sigut un moment molt, molt important de desenvolupament d'aquestes polítiques també en l'àmbit local, sobretot en el context català. I us volia preguntar als dos, tiraré una mica enrere perquè us veieu bé, us voldria preguntar si haguéssiu de fer un balanç de quins són els elements claus que vosaltres destacaríeu en aquesta darrera dècada de polítiques públiques, els fenòmens que penseu que ens serveixen per interpretar per quin episodi hem passat, quins serien? Si vols començar tu, Maria, o Javier, com vulgueu. Jo? Sí. Bueno, molt bé, se sent? Sí. Bueno, bon dia a tothom. Bueno, en primer lloc, m'agradaria agrair a la Diputació de Barcelona per la invitació d'estar així en aquestes jornades. Jo parlaré en castellà perquè entenc bé el català, però no em sento molt, molt segur parlant-ho en públic, llavors en castellà. Bueno, volviendo a la pregunta de Miquel, yo creo que hay dos, al menos para mí, dos elementos que han cambiado en la última década que afectan de algún modo las políticas públicas y también la propia... vidas, ¿no? de las personas con diversidad sexual. Por un lado, y parece un poco banal, pero sí me gustaría reflexionar el impacto que ha tenido las redes sociales, ¿no? Todo el mundo de Internet, que para mí ha tenido un efecto, digamos, doble, en el sentido, por un lado, de la armarización, ¿no? Lo que llamamos el ciberarmario, es decir, cómo se repliega mucha gente del espacio público, porque, por ejemplo, las aplicaciones de ligue, ¿no? Todo el tema de los usos de las redes, por un lado facilitan el contacto, el ligue puro y duro, pero hay un repliegue de los espacios públicos. Es decir, mucha gente ya no va a las librerías o a los centros culturales o a las asociaciones LGTB o a espacios de encuentro que teníamos antes, porque digamos que hay una facilidad... por eso lo llamo un poco ciberarmario, ¿no? O sea, un poco esa vuelta al anonimato, desaparecemos de algún modo del espacio público. Y ya veremos que una de las líneas que me gustaría traer hoy aquí es precisamente quizá ver cómo se consigue instaurar un espacio público heterosexualizado o cis-centrado, ¿no? Pero en gran medida eso se establece armarizando todas las posibilidades de expresión pública, ¿no? en las librerías, las bibliotecas, en los servicios sociales, todas las posibilidades de una visibilidad de diversidad sexual, si se armarizan en un sentido colectivo, es así como se establece un territorio, un e-territorio, ¿no? Lo hemos llamado a veces, un territorio heterosexual global. Esa es una de las líneas, o sea, cómo las redes... en mi opinión, han supuesto un repliegue de lo público y una armonización colectiva. Y la segunda línea, que yo creo que hablaremos mucho con María de esto, es también el cambio en la propia diversidad del colectivo, ¿no? Porque hasta los años 90 o finales o 2000, digamos que las sociedades
española o catalana también no era tan diversa en términos raciales y de nacionalidades, y en los últimos 10-15 años ha habido, pues, afortunadamente, en mi opinión, una mucha mayor diversidad de gente de otros países, ¿no?, de inmigrantes, que a su vez han dado diversidad a la comunidad LGTBI, ¿no?, que hasta ahora pues, teníamos, como diría Sara Ahmed, ese mar de blanquitud, ¿no?, del que habla ella a veces. Pues eso ha cambiado enormemente, y eso nos emplaza a unas políticas públicas que tengan en cuenta esa diversidad étnico-racial. Aunque eso tampoco es del todo cierto, porque ya había una diversidad étnico-racial en España y en Cataluña. Me estoy refiriendo, por ejemplo, al pueblo gitano, ¿no? O sea, que parece que la diversidad étnica es una novedad a partir de la migración, y eso no es verdad. O sea, aquí siempre ha habido diversidad étnica, aunque es verdad que las políticas LGTB, en mi opinión, no han sido capaces de integrar o de hacer partícipes a esas minorías étnicas en sus políticas. Y veremos que ese es uno de los retos para mí actuales. Gràcies. Bueno, jo primer, bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta conversa. Ha estat un honor poder compartir aquesta taula amb vosaltres. I bueno, jo primer dic que tinc com ganes, entre aquest micro, els llums i l'escenari, tinc més ganes de fer una coreografia. La Taylor Swift, nena, sóc la Taylor Swift. Endavant. Va, ja m'ha dit abans, i nena, després cantarem si vols, però ara posa't a lo teu. Ho intento. Per favor. Intento posar-me sèria, com l'ocasió requereix, però no lliga molt. Bueno, concentrant-nos amb aquesta qüestió, el balanç de la dècada, no? Jo crec que una dècada, estem al 2024, fa 10 anys era el 2014, que ja tenim la llei del 2014, em sembla que també és com important situar-ho en el que ha passat una dècada després de que s'aprova aquesta llei, que pel context català va ser molt important. Jo crec que hi ha, bueno, clarobscurs, no?, en l'aplicació d'aquesta llei, però centrant-ho en el tema municipal, jo crec que sí que hi ha una qüestió molt important, que és que també gràcies a la llei i a la necessitat del desplegament de la llei als municipis se situa el tema sobre la taula en molts llocs on no s'havia situat mai, no?, un tema que era absolutament absent i invisible. De cop hi ha com una obligació de fer alguna cosa, i aquest necessitar fer alguna cosa crec que ha fet que en molts municipis es comencés a parlar sobre el tema, que en alguns es comencessin a aplicar polítiques i en alguns altres se n'adonessin que no havien fet res, que ja és algo també a donar-se'n, no? Crec que han sigut molts els efectes, això potser hauríem de valorar-ho més en concret, però crec que han sigut molts els efectes que ha aportat, no?, la que s'ha donat visibilitat a certs col·lectius o temes a nivell municipal ha permès també que sortissin, que generessin espais, no?, fossin espais de trobada, sobretot en l'àmbit no tan urbà, però que generessin espais de trobada i de reflexió sobre aquestes qüestions. Jo crec que 10 anys més tard, en el que crec que el que s'ha fet és això, que el tema existís, crec que ara hauríem d'anar perfilant una mica, no? Ara crec que seria el moment d'anar veient què falta fer, no?, i què és necessari fer ara. I per mi una part important, potser també per de formació professional, però és com que ens falten dades, ens falta saber què passa. S'han anat fent coses una mica a la tuntun, no?, una mica des de la intuïció també, no?, o més des d'objectius polítics, però crec que ens falten dades, ens falta saber què està passant als col·lectius LGTB d'una manera interseccional, en diferents territoris, en diferents espais, i ens falten diagnosis acurades, jo crec, que ens permetin poder fer com polítiques més concretes, no?, i anar ara ja com a de forma més dirigida a fer polítiques específiques, més enllà de que el tema estigui sobre la taula, que em sembla que també que ha sigut un efecte molt positiu d'aquesta llei. Em sembla molt important que destaquis la qüestió de l'avaluació d'aquestes polítiques públiques, perquè en general, doncs, com tu molt bé dius, la qüestió de les dades és una de les fronteres més complexes, no?, d'aquestes poblacions. Ara us volia fer una pregunta com de titulars i després l'anirem desgranant, com ja hem comentat abans, però sí que volia com perquè tothom es pogués fer una fotografia. Si jo a vosaltres us preguntés quins són els reptes de futur que vosaltres penseu que té l'agenda de les polítiques per la diversitat sexual i de gènere, quins són les tres o quatre coses que dieu, bueno, doncs la propera dècada, penso que clarament aquests tres o quatre eixos són els que hauríem d'abordar, i després ja entrarem en algun d'ells potser, però com a mínim si podríeu fer aquesta fotografia vosaltres. Bueno, como reto para el futuro, a mí se me ocurría como un cambio de perspectiva, que no sé si se está considerando
en la actualidad, pero digamos que hasta ahora las políticas públicas precisamente creaban esa especie de casilla o categoría que era LGTBI, como vemos aquí, y bueno, era como una especie de lugar donde se supone que vas a estar ahí, que te van a dar ciertos derechos, pero si te fijas ese enfoque te está aislando de todas las políticas en realidad, es decir, que mi perspectiva no es tanto una adquisición de derechos individuales como persona gay, lesbiana, trans o no binaria, bisexual, sino transversalizar ese enfoque y cuestionar todo el propio sistema en el que estamos viviendo. Es decir, que hubiera un cuestionamiento de esos enfoques heterocentrados en la cultura, en la medicina, en la literatura, en las políticas de vivienda, en las políticas de salud. Es decir, no ya volver a centrarnos en esa especie de lugar o de nicho de mercado, ¿no? Como era lo LGTBI hasta hace poco y en la actualidad, sino intentar como cuestionar todos esos territorios de las políticas públicas en todos los sentidos, ¿no? Y convertirlos o cuestionarlos, ¿no? Cuestionar lo que Monique Wittig llamaba el contrato social es la heterosexualidad, ¿no? Es decir, bueno, ¿cómo podemos hacer que todas esas facetas de la vida, las bibliotecas, los hospitales, las escuelas, no sean heterocentradas y ciscentradas? No es que tengamos una habitación LGTB donde podamos reunirnos con nuestras amigas, sino cuestionar todas las políticas públicas poco a poco, ¿no? Irlas desterritorializando, ¿no? Que es un término de Gilles Deleuze que plantea algo muy interesante. En realidad, no es que haya un gueto gay, es que la sociedad es el gran gueto heterosexual. O sea, es un gran gueto donde se impone una mirada del mundo siempre muy centrada en lo heterosexual como forma de vida, y donde hay que liberar esos espacios, ¿no? Entonces, mi reto para el futuro sería más bien eso, transversalizar o cuestionar todas las políticas públicas para cambiar ese enfoque. Esa es un poco la idea. Nene, te ha dicho un titular, que lo he oído yo. Hazme un titular. A ver, ojo, que ha hecho una crónica espectacular. Un aplaudiment, sisplau. No soy muy bueno en titulares, pero... ¿no? Pues piensa que el tiempo apremia, ¿eh? Y esta gente quiere el pica-pica, ¿eh? Bueno, es eso, hay que cuestionar el gran gueto heterosexual. Muy bien, ahora ha fet el titular. ¿Heu apuntat? Nena, titular, ¿eh? Quina pressió. No és pressió, ¿eh? Al final el faig, a veure si se m'apunta bastant. Ojo, que al final farà el titular. Al final de la intervenció, a veure. Jo prioritats tinc com els temes que també m'interessen a mi, no? O sigui, és comprant una mica cap a casa, però algunes qüestions que crec que són rellevants, com tres prioritats que jo veig que són temes que ens cal encara treballar molt. Un és el tema interseccional, per suposat, no? Amb el tema LGTB, doncs mirar que el col·lectiu LGTB és molt divers en relació a molts temes diferents i veure com s'articulen les polítiques LGTB en relació a l'experiència que tenen les persones que formen part també d'altres col·lectius, doncs, marginalitzats o vulnerabilitzats dintre del col·lectiu LGTB, crec que és una prioritat i més és un repte perquè ens costa molt això aterrar-ho a la política pública, però també a nivell discursiu, no? Com s'està fent ús de discursos LGTB o feministes fins i tot per defensar discursos xenòfobs, racistes. Per tant, també aquesta articulació interseccional no només en relació a l'experiència de les persones o les discriminacions que poden patir, sinó també a través de com s'articulen els discursos en relació a diferents eixos. L'altre tema per mi és el tema privat, el tema de l'àmbit privat. Crec que ens toca, abans ho comentàvem, no? Ens toca focalitzar-nos i centrar-nos en quines són les violències, discriminacions, però també les resistències que es donen o que afecten el col·lectiu LGTB dintre dels espais domèstics. Tenim a la Júlia Pascual per aquí, que s'ha centrat concretament en aquest tema amb joves LGTB. Jo crec que és molt important entendre què passa
aquestes micropolítiques també, no? Dintre de l'espai domèstic, com un espai de molt control, de molta violència, però també un espai on es donen, on avancem, no? Totes aquestes resistències que anem fent també individualment a dintre de les nostres cases també acaben portant avenços socials i polítics molt importants. No estaríem com estem si no haguéssim tingut totes les converses als dinars de Nadal, segurament, no? O en família, aquestes converses també són les que ens porten a avançar. Jo crec que polititzar l'àmbit privat seria un titular, sí. Poder polititzar-lo i prendre'ns en sèrio. No? I la tercera prioritat per mi és repensar una mica què estem fent en polítiques LGTB i també feministes davant d'aquesta onada reaccionària, que per qui no tinc encara gaires... Bueno, alguna idea, no? Que potser anirà sortint en la conversa, però crec que també hem de repensar una mica com ens situem davant d'aquest marc que sí que té coses diferents al que era fa 10 anys, per exemple. No? Jo crec que sí que hem de repensar una mica com ens afrontem i com resistim també aquesta onada. Molt bé, entre tots els titulars que heu fet es dibuixa una mica un camí que podem ara traçar i també intentar entrar amb una mica més de profunditat amb moltes de les coses que vosaltres heu plantejat ara. Llavors jo ara aniré introduint com algunes preguntes que puguin activar aquests diàlegs, també sentir-vos lliures de en algunes contestar més o menys en funció de si us interessa aprofundir per aquí o agafar-ho més endavant. El primer tema que a mi em sembla que val la pena que ens hi aturem un moment, perquè potser ara ja el donaríem per descomptat i no ho és tant, i crec que justament un dia com avui doncs és bastant paradigmàtic, és quan mireu vosaltres avui en dia l'articulació o el que ha suposat articular les polítiques LGTBI amb les polítiques feministes, les tensions que això ha generat, les oportunitats que ha generat, els límits que té, els aprenentatges que hem fet, us volia preguntar, i comenceu el que vulgui els dos, com valoreu vosaltres aquesta articulació i efectivament quins són els seus límits o quines són les coses que, vull dir parèntesi per tornar-nos a contextualitzar, en molts llocs del món la política LGTB no s'articula des de les polítiques feministes ni les polítiques d'igualtat i això és un cas molt específic del nostre context i d'altres, com pot ser per exemple el context basc en alguns llocs del territori de l'estat espanyol, però no és el sentit comú en molts dels llocs, no? I a nivell europeu tampoc. Llavors aquí hem fet aquest laboratori i al cap dels anys podríem dir, bueno, després d'uns anys de fer aquest exercici i moltes de les tècniques d'igualtat que heu suportat en les vostres carns aquest laboratori, per a bien moltes vegades, però altres vegades amb moltes dificultats, de molts tipus. Doncs us volia preguntar a vosaltres dos, bueno, com veieu aquest exercici tan fort que es va fer d'articular aquests dos àmbits de polítiques que per nosaltres, evidentment, tenen un sentit teòric de pensar-les conjuntament. Vosaltres quina imatge teniu avui i què penseu que és intentant reflexionar a partir d'aquí? No sé si... Bueno, a mi se me ocurre una idea que tiene que ver con lo que hablábamos antes, cuando hablas de esa articulación entre el movimiento feminista y el movimiento LGTBI, que no siempre ha sido muy evidente, pero lo que sí yo creo que podemos aprender del movimiento feminista es cómo sí fue capaz de articular una crítica de todos los espacios. O sea, una mirada diferente, si ya se hizo desde hace años, pues imaginar una arquitectura feminista, una política de vivienda feminista, una política cultural feminista. O sea, ese enfoque que intentaba comentar antes, lo tenemos ya gracias al trabajo feminista desde hace 50 o más años. Es decir, ese atravesamiento de todas las políticas, teniendo en cuenta el género, la perspectiva de género, lo podríamos llevar también a las personas LGTBI. O sea, por eso, imaginaos, vivienda para personas mayores LGTBI, transportes adaptados, en fin, muchísimas posibilidades se abren en todas las políticas públicas, no ya en una política para LGTBI solo. Y bueno, y la segunda reflexión sobre esto era también desmenuzar un poco la sopa de letras esta LGTBI. ¿Qué quiero decir? Cuando hablamos con esas letras, da la impresión de que el colectivo sufriría por igual todas las discriminaciones, ¿no? Como que los gays, las lesbianas, las personas bisexuales, trans, estaríamos todas en el mismo nivel. Sin embargo, no es así. O sea, por ejemplo, se ha visto en estos años, al menos en mi opinión, un empuje mucho mayor de las lesbianas que con el movimiento feminista y con las políticas públicas y un mucho menor acceso a los privilegios o al mercado este rosa. Y al revés, por ejemplo, en la comunidad gay, mi impresión es como una desactivación muy fuerte
porque tenemos ese privilegio del consumo, ¿no? De todos los locales, los bares, los viajes, los eventos gay friendly, gay pride y tal. Con lo cual, me parecería interesante desglosar, cuando hagamos políticas, que no los diversos privilegios que en donde no entramos todos por igual, lo del LGTBIQ, pues no, no estamos en la misma situación, y también habría que hacer esas políticas adaptadas desmontando esos privilegios o viendo, bueno, o dando más lugar a las personas que se quedan más al margen normalmente en estas políticas. Jo crec que és importantíssim que les polítiques LGTB es facin des de la perspectiva feminista, no només considerant la perspectiva de gènere també dintre del col·lectiu LGTB, sinó entenent també tot el que la política feminista pot aportar en relació, doncs, a aquesta, la dicotomia públic-privat, però també la manera, certes formes de fer política. Però crec que a part de la perspectiva de gènere hi ha hagut un tema en el nostre context, que és que moltes vegades s'ha encolomat el tema LGTB a qui estava fent polítiques de gènere, no? I això moltes vegades ha creat certes resistències, perquè a vegades aquest dir, bueno, ara també us toca fer això, no venia acompanyat de més recursos, no? Que és el tema. Una cosa és que em diguis, vale, has de fer això, però posem una altra persona més a més, posem els diners, sempre anem, acabem amb el mateix, que es donessin com més recursos o també formació personal, el que sigui, perquè això es pogués fer també, doncs, amb condicions. Això moltes vegades no ha passat, i jo crec que aquí també hi ha un tema que és important, que és el tema de la transfòbia dintre del propi moviment, no? A vegades aquesta relació entre l'LGTB i el feminista ha portat que es veiés que els temes de dones, no? Com si, que això també poso entre cometes perquè no sé ben bé quins són aquests temes que no siguin també temes LGTB, o entenent que moltes dones formen part també del col·lectiu LGTB, però s'ha vist com que anaven enrere, no? Com que es prioritzaven temes LGTB per sobre temes de gènere. A mi em sembla que aquesta qüestió, aquest conflicte que hi ha hagut, també l'hem de poder parlar i hem de poder veure què ha passat aquí, i a mi em sembla que justament la perspectiva interseccional és la que també ens pot donar alguna pista sobre com pensar això, no? Que encara que com a dones cis puguem patir discriminacions, violències, tenim també una posició de privilegi en relació a ser cis, no? I que una cosa no treu l'altra. A mi em sembla que a vegades això entre el feminisme costa d'entendre, no? Costa d'entendre que tenim diverses posicions i que en aquestes diverses posicions a vegades algunes ens donen avantatges, altres ens són potencials fonts de discriminació o opressió, i això crec que a vegades ha costat d'entendre, i em sembla que forma part també, no? De com s'han anat articulant les polítiques LGTB en relació amb els feminismes, i també em sembla una prioritat, no? De pensar-ho concretament i pensar també quin repte suposa aquesta articulació. I a mi el tema dels recursos em sembla important, però no l'únic, no? Hi ha un tema també de la conceptualització, com si unes lluites anessin en contra de les altres, no? Com si estiguessin en competició, que és com moltes vegades s'entenen des de les administracions públiques, no? Aquests recursos van per aquí, per tant no van per allà. I a vegades costa d'entendre que lluitar contra les discriminacions LGTB al final també acaba beneficiant a moltíssimes dones, no? Algunes que formen part del col·lectiu LGTB i altres que encara que no hi formin part, lluitar contra una forma de discriminació, de violència, sempre acaba repercutint positivament en tots els altres grups, no? I aquí jo crec que intentar superar aquesta lògica de la competició per mi és una de les vies, no? de com s'articulen aquestes lluites, que no competeixen sinó que es complementen, no? Sí, i trobo que aquesta reflexió sobre la conceptualització teòrica, i els dos ho heu plantejat, no és menor. Vull dir que un no pensa l'homofòbia igual si la pensa des d'una perspectiva feminista que si no. I també em feia pensar que en aquests moments això està en moviment, no? Vull dir que després de les darreres municipals molts ajuntaments han reordenat els seus cartipassos, i sense anar més lluny, el mateix Ajuntament de Barcelona va moure la política LGTB de feminismes per posar-la en infància i adolescència. Vull dir que això té conseqüències polítiques, teòriques, de com s'imagina i s'entén un problema, no? Així com en l'àmbit de l'articulació entre política feminista i política LGTB hem experimentat aquest treball en els darrers anys, llavors més o menys tothom s'imagina, i en aquest context, en aquesta sala, molta gent ho ha portat a la pràctica, què vol dir articular aquestes polítiques. Jo crec que un dels reptes que tenim segurament ara sobre la taula és que la gent també pugui imaginar-se llavors què seria articular això amb altres eixos de desigualtat. Els dos heu pensat teòricament sobre aquesta qüestió molt, i jo sé que les qüestions d'interseccionalitat, aterrar-les a l'àmbit de la política pública, és complex,
però no volia deixar de preguntar-vos si vosaltres penseu que, dono per descomptat que teniu una aposta i ho heu expressat els dos, en què cal articular urgentment la política per la diversitat sexual i de gènere amb altres eixos, ja s'ha fet amb el feminisme i s'ha de seguir elaborant, i us volia preguntar si podríeu proposar alguns casos paradigmàtics, alguns exemples molt evidents, on hi ha articulacions possibles, no tan antiintuïtives, on les polítiques públiques podrien explorar com articular la diversitat sexual i de gènere amb altres eixos de desigualtat. Bueno, a mí se me ocurre al menos un ejemplo que es, quizá no, es muy, no fue muy conocido en su momento, pero creo que puede servir para esta cuestión que hablas de esa articulación. Que para mí ese cambio también político o interseccional pasa por la participación, o sea, por invitar a las personas de otros colectivos o de colectivos interseccionales a tomar la palabra, a participar en las políticas públicas o en los eventos que hacemos LGTB. Entonces, un caso que para mí fue muy interesante fue hace como 5 años en Madrid, en el ayuntamiento de Carmena, no en el de ahora, como podéis imaginar, pero abrió la puerta, digamos, para la época del orgullo, a pequeños proyectos diversos, y uno lo gestionó Fefa Vila, que se llamaba El Porvenir de la Revuelta, y una de las ideas que tuvo, que a mí me parece fundamental, es, por ejemplo, crear unas jornadas de diversidad sexual y pueblo gitano organizadas por personas gitanas. Bueno, por primera vez en 40 años de activismo LGTB y orgullo y tal, a alguien se le ocurrió crear un espacio de 2 días dentro de los 40 eventos que hay en el orgullo para que las personas gitanas LGTB se encontraran. Un espacio seguro y luego un espacio también abierto. Entonces fue un caso magnífico. Apareció un montón de gente que nadie les había invitado nunca a estos eventos del orgullo, a estos posibles actos, ¿no? Y estuvieron 2 días debatiendo un montón de problemas que tenían, reivindicaciones, creando alianzas. Bueno, pues es un ejemplo nada más, pero me parece un caso muy, muy ejemplar de cómo se puede trabajar. Obviamente, aquí también se podría hacer, y en muchísimas, pongo pueblo gitano, pero puede ser población migrante. Aquí en Barcelona hay 150 nacionalidades, pues habrá LGTB, ¿no? Pakistanís, chinas. No, aquí no hay nene. No hay, ¿no? Eso no. Vale. Y en Madrid, hasta que no llegó la Carmena, dentro del colectivo LGTBI, no habían gitanos. Claro, es la primera vez en la historia. Exacto. Sí. ¿Y cómo ha acabado esto, nene? Pues sí. ¿Cómo ha acabado? ¿Siguen haciéndolo esto? No, esto ¿qué ha pasado? Como el gobierno cambió de... Ha cambiado de color. De color. Veus. Y se volvió... Culpa vostra que voteu. Pues ahora... Cuando pero no bueno, se votaba, estábamos mejor. Sí, en fin, es un ejemplo, pero de hecho eso, los propios colectivos, migrantes o gitanos o de otro tipo, están ya haciendo sus activismos, o sea que no hace falta inventar la rueda, es consultarles y que participen en los espacios y que decidan lo que quieren hacer. Ah, vale. ¿Eh? No, que nos despistes, digo. No, nen, que és per demanar una pizza. Digues, Maria. A mi em sembla que és de la perspectiva interseccional. Jo no donaré exemples positius ni bones pràctiques. Jo crec que la interseccionalitat ha vingut a posar-nos problemes i preguntes més que gaire solucions. No? Jo crec que el que ens mostra és que el món és complex i que ens hem d'apanyar una mica amb el que tenim, no? És a dir, que podem fer veure, no?, que només ajuntem 2 eixos i que ja estem fent alguna cosa interseccional, però la realitat continua sent la mateixa, que la realitat és que estem en múltiples posicions alhora, simultàniament, i que ho estem sempre, en tots els espais de la nostra vida, no? Llavors hem de fer polítiques entenent que la realitat és així de complexa, el que passa que és difícil i costa. Jo el que vull dir no és tant una pràctica positiva, sinó dir que sempre s'ha anat fent això, no? Que no és des que ve el concepte d'interseccionalitat que arriba aquí fa uns 10 anys,
que es comença a pensar d'aquesta manera, sinó que jo el que diria és que intentem tibar també, no? De les polítiques locals que s'han anat fent històricament, on s'han intentat ajuntar eixos, no? S'ha intentat pensar sobre el col·lectiu LGTBI des de la perspectiva feminista, des de la perspectiva de classe, amb el que tu deies també del col·lectiu gitano. Jo crec que també és important veure-ho des de la nostra perspectiva local concreta, no? Que a vegades també agafem aquests conceptes que venen del món anglo i els intentem aquí col·locar, no? Com forçant una mica. Jo crec que és important que l'entenguem des de la nostra pròpia realitat, no? Com entenem el racisme aquí, ha d'estar òbviament vinculat a la colonització, per exemple, però també, no? El que comentaves, a mi em sembla que el col·lectiu gitano és un dels temes, no? Que forma part d'una discriminació històrica, i que per mi s'ha d'incloure, per exemple, no? dintre d'aquesta perspectiva. I l'altre també és entendre aquests eixos d'una forma àmplia, no? Que quan ens sembla que ho tenim una mica ja per mà, perquè ja hem treballat una mica de, no? Que si el racisme, que si l'edat, i llavors ens surten nous eixos. Ens van sortint eixos com tot el dia per tot arreu, no? Llavors ve el tema, doncs, de famílies LGTB, no? Tema maternitat i paternitat, el tema de l'edat, tema de diversitat funcional, de salut mental, per exemple, no? O sigui, quan van sortint nous eixos, per mi la posició ha de ser estar sempre obertes a que surtin nous eixos, per tant, que aquesta complexitat, en comptes d'anar-la reduint, cada cop s'anirà fent més gran, cada cop serà més complexa i cada cop tindrem més reptes. Jo crec que és acostumar-nos una mica a viure des d'aquesta complexitat i pensar que podem anar fent coses en àmbits concrets, però que segurament serà molt complicat abarcar-ho tot d'entrada, no? Llavors pensar això, que ja s'han fet coses, que queda molt treball per fer i que queda molt també, no, per millorar. Jo crec que en concret un dels temes és el tema del racisme, que ha estat històricament un tema menys tingut en el nostre context, i crec que aquí és on ens hem de posar les piles com de manera com molt sèria i urgent. I això, no, entendre que la complexitat la tenim i que el repte estarà sempre present, i en comptes de veure-ho com anar minimitzant eixos o anar dient, bueno, aquest dia el tenim arreglat, no, és al revés, no? Entendre que cada vegada el repte serà més complicat, que no sé si ajuda gaire. Sé que esteu pensant, però digueu-nos què hem de fer amb interseccionalitat, deixeu-nos en pau, no? Ja, em sembla bé que és irresoluble. I alhora també crec que està bé, doncs, posar alguns exemples paradigmàtics, no? Que les dues coses no són excloents. Una de les altres coses que us volia plantejar, i que a més també és part de la campanya que ha plantejat la Diputació per aquest any, que em sembla super encertada amb aquesta idea de l'orgull de poble, i que la Brigitte ha explicat molt bé a l'inici i que jo volia reprendre, és que reflexionéssim també sobre aquesta tensió rural-urbà en la qual la ciutat de Barcelona, paradigmàticament en el nostre context, però les grans ciutats, no? Les metròpolis en general, en l'imaginari dels activismes per la diversitat sexual i de gènere, sempre han jugat un paper com del lloc on la gent va per viure millor, la gent sortint dels pobles que són molt homòfobs, i en canvi en els darrers anys el que estem veient és que, d'una banda, molta gent que havia vingut a viure a les grans ciutats està tornant als seus pobles perquè vol, i després molta gent perquè està sent expulsada de la gran ciutat, que també és un lloc on hi ha moltes desigualtats, no? Llavors us volia preguntar com vosaltres esteu llegint el moviment que està ben ara també respecte a com des de les perspectives de la diversitat sexual i de gènere està tornant a pensar-se l'àmbit rural, que durant tant de temps hem, bueno, podríem dir, hem estigmatitzat com a molt homòfob, i segurament eren llocs on hi havia moltes altres dinàmiques, però que de cop ara hi ha altres converses que emergeixen, no? De, doncs, la gran ciutat és un lloc que igual és menys homòfob perquè és absolutament anònim i no hi ha cap tipus de control social en el qual, si algú t'agradeix, doncs, en fi, és el desert, cosa que en un poble, si algú t'agradeix, que pot ser que et passi, la dinàmica que succeiria és molt diferent, no? Llavors jo sento que estan emergint molts discursos respecte a com tornar a pensar l'àmbit rural. Veig que la campanya de la Diputació també lliga amb això. Llavors us volia preguntar a vosaltres què esteu pensant respecte a aquesta tensió rural-urbà. No cal que sempre comencis tu, Javi, segueixis tu, vull dir que com vulgueu. Comença tu. Canviem ara, doncs. Si no, ho dic ja perquè ens ha arribat la indirecta. Sí. Sí. Doncs jo sobre aquest tema crec que posar el sexili a sobre de la taula és important, entendre com hi ha hagut aquestes, com que hi ha molta gent que es veu obligada a marxar del lloc on ha viscut, on ha nascut, per temes d'homofòbia, transfòbia. Crec que això és molt important posar-ho. A vegades tenim aquesta idea com que la gent només marxa de casa seva perquè la desnona, no, o pel preu que ha de pagar del lloguer, i no, també ens fan marxar de casa per molts altres motius, per violència de gènere pot ser un, per exemple, però també per temes d'homofòbia o transfòbia moltes persones veuen obligades a desplaçar-se, no? A anar a viure a d'altres llocs.
Això certament ha passat de l'àmbit rural a l'urbà històricament, però també aquest exili a vegades implica com entendre com aquesta jerarquia entre lo rural i l'urbà, com lo rural com a més homòfob que l'urbà, que és problemàtica, no? Perquè estigmatitza els espais rurals i també perquè invisibilitza altres migracions que es donen cap a d'altres bandes. Pot ser de l'urbà a lo rural, però també moltes vegades és entre diferents espais rurals, que això està també com molt estudiat dintre de geografies de les sexualitats, per exemple, com hi ha hagut moltes vegades aquestes migracions on es marxa d'un lloc rural a un altre lloc rural. I una mica aquí una idea que hi ha darrere és que moltes vegades no és que lo rural sigui homòfob perquè és rural, sinó que és el teu rural. És el lloc on la fornera és també la fornera de la teva mare, on et trobes al carrer qui treballa amb el teu pare, el teu cosí, o sigui, és un espai on hi ha molt control social perquè està molt vinculat a la pròpia comunitat. No? Llavors, a vegades és marxar d'aquest espai on et trobes aquest control social que hi ha més en aquests espais rurals, però no és per l'espai rural en si. No? Per això també veiem a molta gent que se'n va de Barcelona ara i molts grups, de, per exemple, lesbianes, no? Que se'n van a viure a espais rurals. El que passa és que moltes vegades no és l'espai rural on han nascut, on han viscut, no? I on tenen també aquests espais més de llibertat. Això també ens mostra que els espais rurals no són homòfobs per si, no? perquè siguin rurals, que a mi em sembla important per desestigmatitzar-los i també perquè ens permet veure que potser els espais urbans també poden tenir aquestes limitacions de control social, per exemple, amb el tema domèstic que dèiem abans, no? L'espai urbà també hi ha cases, no? També hi ha espais domèstics que poden ser, no? Lo de la biopolítica de l'armari també és això no només es dona en l'espai rural, també es dona en l'espai urbà, i em sembla que si canviem una mica aquesta perspectiva espacial també podem veure que és una mica més complexa també, no? I que dintre de l'espai urbà també pot haver-hi moltes formes diferents d'homofòbia i de transfòbia, i això, em sembla que és com important també en el nostre context, que és un context molt concret, que el nostre espai rural també és peculiar, no? I no és el mateix venir del Pont de Suert que venir d'un poble que té del Maresme, per exemple, no? Que pot estar com molt proper a les ciutats. Em sembla que també és important veure aquesta diversitat que hi ha, que no sempre és tot el mateix. Bueno, yo para hacerlo todavía más complicado, vale, voy a introducir una variable aquí, en el tema rural, urbano y esa paradoja o ese doble movimiento. Y es que cuando lo analizamos desde una perspectiva también de clase social, que me parece que influye mucho en ambos sentidos, ¿no? Entonces, por una parte, es verdad que puedes vivir mejor tu diversidad sexual o tu identidad en una ciudad grande si tienes dinero. O sea, hay un problema obvio para mí de recursos, ¿no? En ciudades como Barcelona o Madrid, donde es verdad que nos exiliamos muchísimas personas, pero a su vez, por una, se produjo esa gentrificación en Chueca o en Eixample que ha expulsado a todo el mundo, además de los barrios, de esos barrios, incluso a gays y lesbianas y trans, o sea que es como un poco absurdo. Pero bueno, digamos que esos movimientos, o incluso en un espacio rural, si vives pues, en un chalet maravilloso, aislado, con mucho dinero, pues seguramente vas a tener menos problemas que si tienes que convivir con el resto de la sociedad. Con lo cual, bueno, yo creo que hay ese mito también de la ciudad liberadora, es verdad que se ha venido abajo desde hace mucho y que hay ese movimiento de retorno, ¿no? Como que decíais, que me parece muy interesante. Y quizá ir, bueno, reivindicar la capacidad que han tenido muchos espacios rurales de generar temas de diversidad. Estoy pensando en el agroqueer, por ejemplo, que es un movimiento que se en Galicia, en un pueblo de Galicia desde hace ya 10 años, y ahí se mostraba esa capacidad desde lo rural, de gente con diversidad sexual, de generar fiestas, espacios y reivindicar esa posibilidad, ¿no? de vida. Ahora bien, para cerrar un poco el diálogo sobre esto, yo creo que sí hay una responsabilidad también de los poderes públicos locales, incluso rurales, de generar espacio, recursos, o sea, un poco que haya pues, en tus pueblos eso, pues, bibliotecas o ciclos de cine LGTB o que vaya, podemos ir por allí a hacer manis, en fin. Que yo creo que el apoyo también público es importante, aunque sí que en Cataluña sé que hubo ya puntos localizados en muchas zonas de denuncia, etcétera, o sea, de cierto apoyo ya ha habido, al menos en Cataluña, experiencias yo creo buenas, pero bueno, también desde todas las políticas locales a nivel rural, yo creo que tiene que haber un apoyo y un cambio de perspectiva. Us vaig a fer una última pregunta perquè hi hagi espai també per la conversa amb la sala.
que té a veure amb una de les coses que tu has plantejat abans, Maria, que és aquesta cosa de, bueno, la reacció que estem vivint està transformant el tauler de joc i no podem seguir interpretant les nostres maneres de fer polític o què és el que cal fer des dels mateixos prismes amb la onada, diguéssim, l'impacte que està tenint també en els activismes i en aquestes polítiques. Llavors, bueno, us volia preguntar respecte, pots començar tu, Maria, que ja ho has plantejat abans, respecte a quin és l'impacte que estan tenint aquests discursos antigènere o anti-tot això del qual estem parlant ara i com això reordena la conversa i, Javi, doncs, suma't també a aquesta reflexió. Sí, sobre aquest tema crec que és important veure com aquesta onada reaccionària, que no només és de l'extrema dreta, no? Crec que també és important que a vegades situem com el dimoni, no? Que és amb l'extrema dreta, que és un grup reduït de gent que vota certs partits i que estan organitzats i que són, no? Que és una cosa que està com molt identificada, que ells són els dolents i per tant la resta som els bons. No? Crec que això és molt problemàtic perquè també ens porta a invisibilitzar com aquest tipus de discursos es donen en altres espais. Pot ser en partits d'esquerres i en discursos també dintre de l'esquerra, també es donen dintre de moviments socials, no? Discursos molt antifeministes i anti-LGTB, i també entre el feminisme, no? Vull dir, la transfòbia entre el feminisme també, no? Llavors, per tant, jo crec que és important entendre-ho com una mica més enllà de l'extrema dreta, això seria com el primer punt. Llavors, aquests discursos per mi tenen un impacte com molt clar en els col·lectius vulnerabilitzats, no? En els que són com l'objectiu d'aquests grups, en la nostra vida quotidiana i especialment en persones que estan marginalitzades segurament per més d'un eix, no? Com més vulnerable, doncs també segurament més t'afecten aquest tipus de discursos, de pràctiques, d'accions o d'agressions. Però també que ho volia apuntar una mica com a que no és només per les identitats, no és només que hi hagi una batalla en contra de persones perquè ocupen posicions, no? Per dones, col·lectiu LGTB, persones racialitzades, sinó que és una violència política deliberada i dirigida també a frenar o acabar directament amb que tens objectius polítics concrets en relació a les polítiques de gènere i LGTB, no? Per tant, que tens objectius polítics que estan com deliberadament encarats a que no es puguin donar aquestes polítiques. I això es fa en forma de violència i amb violència concreta, no? I tenim doncs moltes figures públiques, per exemple, doncs que han donat veu a qüestions vinculades amb el feminisme, amb temes LGTB, aquestes figures públiques que pateixen moltíssima violència, no només per xarxes socials, que és molt obvi que ho veiem tots, sinó també en l'àmbit privat, i això el que genera moltes vegades també és la por. I aquí amb el que estem treballant sobre aquest tema, el que estem veient és que això sempre porta a que la resposta és moltes vegades individualitzada, és una mica cadascú s'apanya. Si ets una figura pública i parles sobre aquests temes i et guanyaràs tu de com gestiones la violència que pots rebre, violències, amenaces, agressions, i també que el que porta moltes vegades és que abandonem certs espais. Molta gent que acaba doncs abandonant les xarxes socials, per exemple, que acaba deixant d'anar a certs espais o que modera el seu discurs també, no? A vegades no és que marxes, però és com, bueno, quan vagi a un acte doncs seré molt més prudent amb el que dic o vigilaré molt més el que dic, i això el que fa és que ens acabem també replegant un altre cop a l'àmbit privat, no? Per mi té a veure també amb aquesta política de l'armari, de que t'acabes també tornant cada vegada a fer més invisible per la por a la violència que pots patir. I a mi em sembla que és interessant entendre que amb aquesta dinàmica està portant també a unes situacions de més invisibilització per la por a patir aquest tipus de violències. I sobre aquest tema també em sembla rellevant entendre un altre cop com això es vincula amb altres eixos, com es fan servir aquests discursos homonacionalistes o femonacionalistes, també, no? Com s'utilitzen a vegades els temes LGTB o feministes amb altres situacions. Crec que amb el genocidi que hi està veient avui a Gaza s'està veient també com molt clar, no? Hi ha certs estats, no? I certes nacions que sembla que abanderin certes lluites sempre en contra d'un altre, no? Que es construeix com a un altre. I a mi, amb tot plegat, una mica el que em sembla és que hauríem de ser capaces de donar-li una resposta col·lectiva i també institucional, no? Que és una resposta al final política que moltes vegades no es dona, per això que deia que sembla que la gestió d'aquesta violència, de com certes persones patim aquesta violència, l'haguem de resoldre de forma privada,
individual i crec que hauríem de poder-ho plantejar d'una forma col·lectiva, no? Com les institucions, com ens, també com ens dotem de certs marcs legals, per exemple, on ens puguem, a través dels que puguem denunciar la violència que es pot patir a les xarxes socials, per exemple, no? Això és entendre-ho de forma política i col·lectiva, que és que ens dotem, doncs, això, sigui de marcs legals o de respostes també més institucionals que crec que no s'estan donant, no? Que com amb tots aquests temes sempre es consideren, bueno, una mica ja t'ho faràs tu en el teu àmbit i de forma individual. Sí, a mí me gustaría retomar lo que has comentado al principio. Me parece una buena reflexión no centrarnos exclusivamente en el tema de la extrema derecha. O sea, parece que el tema de la homofobia o el discurso machista o antifeminista fuera una novedad por algunos grupos de extrema derecha, pero en España y en Cataluña hay una tradición homófoba y machista de muchísimos años. O sea, que no nos descentremos como si esto fuera una novedad y los únicos responsables fueran estas personas. Es cierto lo que decía María, que estas estrategias son coordinadas y son globales. O sea, se ve en muchos países el mismo discurso anti-LGTB, antifeminista, en las extremas derechas, digamos, de muchos países, y es cierto que está teniendo un efecto fuerte. Ahora bien, yo no soy muy partidario de que la única respuesta sea el tema legal. O sea, yo tengo muchas dudas sobre la capacidad de parar o contrarrestar estos discursos por leyes sobre discurso de odio, o sanciones o condenas. Mi impresión es que no es muy útil. O sea, creo que no hay un impacto real, porque nos pongamos a multar o a censurar a gente que dice estas barbaridades. Creo que eso no cambia. Yo más bien iría un poco más atrás, decir, bueno, ¿qué está pasando en la sociedad para que un montón de personas lleguen a generar estos discursos, ¿no? Transfóbicos o homófobos, o sea, ¿por qué hay ese odio en ciertas capas de la población? Entonces, eso me parece más interesante, trabajar sobre las causas que generan eso, que ponerte a quitar tweets o a multar a no sé quién porque ha publicado eso tal o cual cosa. Entonces, ahí yo, bueno, sería más escéptico con las políticas meramente punitivas o legales o penales, ¿no? Pero bueno, ahí es un poco la reflexión. Y también quizá me pregunto a veces por qué tienen éxito, ¿no?, estas políticas de ultraderechas, o por qué tienen cierto apoyo social o electoral, como hemos visto ahora en Francia, ¿no?, o en algún otro país. Entonces, yo creo que tiene que haber una reflexión. Yo creo que si las políticas públicas y sociales son mejores y la sociedad está menos descontenta, no prenden tanto los discursos de ultraderecha. Y eso se ha visto también en Estados Unidos, o sea, que es un país enormemente desigual, con una pobreza enorme en millones de personas. Si abandonas a la mitad de tu población, tienes más posibilidades de que un tipo como Trump gane, ¿no? Porque usa esa cosa fácil, que de gente que está bastante desesperada o aislada se enganche. Entonces, me parece más interesante un apoyo fuerte a las políticas públicas sociales, y va a generar, va a paliar ese malestar y va a hacer que no prenda tanto, en mi opinión, esos discursos facilones como el de Marine Le Pen o Orbán o lo que tenemos aquí en Europa, ¿no?, o Vox, simplemente. Pero bueno, ahí yo creo que ahí se ve un poco que esa interrelación entre las políticas, el descontento social y al final la homofobia y el machismo, ¿no?, que yo creo que están articuladas. Miquel, us queden 10 minutets. No sí. T'assustis, que estic de cuerpo presente. Sort que estàs aquí. No sóc una psicofonia. Bé, ara és el moment d'obrir la conversa a la sala. És veritat que no us veiem molt i no sé si hi ha la possibilitat d'obrir la... Ah, ara un aplaudiment pels tècnics, per favor. Gràcies. Sí. Llavors, no sé si cal que la gent faci servir un micròfon o no. Sí, està preparat. Sí, un micro inalàmbric, que ja el tenim per aquí. Tenim un azafato, nena. Tipo Isabel Gemio. Vols que baixi jo? Estic aquí... Vale, doncs endavant, mira, és el vostre moment. Per tant, aixequeu la mà per fer intervencions, comentaris, preguntes, matisos. Nen, si només perquè s'apropi el noi que porta el micro, ja val la pena que pregunteu. El que sigui, nen. És interessant, o què us està agradant? Saben molt, aquests. Aquests saben de lo que hablan, Viva Burgos, nene. Gràcies. Les de Burgos. No hi ha cap pregunta? Per favor, no hi ha ningú LGTBI aquí, oi?
Ah, son como yo, de derechas y heteros. Allà dalt, sí. Ja sabem que costa una mica, però realment ja s'han parlat de moltes coses, vull dir que... Endavant. Hola, ¿qué tal? Soy Florencia y, bueno, escucho todo lo que van diciendo, que muchas gracias y muy acertado, y comparto mucho de lo que habéis dicho. Tengo una pregunta súper de ignorante. Me chirría un montón, yo como boyera lesbiana, el que cuando hablan de las personas LGTBIQ lo hagan refiriéndose como el colectivo, como el o el colectivo de donas, ¿no? De mujeres, que siempre es como un grupo, una otredad, los raritos, las raritas. Entonces una pregunta aquí como para empezar, ya que tenemos que transversalizar las políticas LGTBIQ, como lo ha hecho también el feminismo, los feminismos, ¿no? Y la perspectiva de género. Una palabra alternativa para poder llamarnos que no sea colectivo, porque bueno, he estado buscando ahí en internet como la etimología de la palabra y es un grupo distinto que pelea con un objetivo en común, ¿no? Y nosotros que el objetivo en común es sobrevivir o que nos dejen en paz o que no tenga que yo de explicarle cada dos por tres que no soy lesbiana por una fase ni nada, ¿sabes? ¿Me explico? No sé. Entonces, bueno, abro esa pregunta como para generar un discurso alternativo más, no inclusivo, pero bueno, que no siempre se hable de lo LGTBIQ como lo otro, ¿no? Lo que es, bueno, dentro de toda esta heteronorma, sí que lo somos. Gracias. No sé si hi ha més comentaris. És dilluns, eh? Bueno, us deixem dormir una mica. Doncs si voleu reflexionar sobre aquesta qüestió. Jo volia dir que quan jo ho he dit també m'ha xirriat a mi, eh? Vull dir, ho estava dient i pensava, el col·lectiu LGTBI sona també, però no sé, si tens una alternativa me l'apunto. Per molts motius, eh? Perquè dir el col·lectiu LGTBI certament sembla que sigui un col·lectiu quan dintre hi ha com moltes situacions com molt diferents, moltes persones amb que, o sigui, cada lletra en si mateixa és molt diferent a les altres i dintre de cadascuna també hi ha molta diversitat. O sigui que sí, estic d'acord. No sé quina altra manera hi ha. Però jo quan estava dient també m'ha xirriat a mi mateixa de sentir-me. Nenes, com ha dit el Javier, que tu també ho has dit, el tema de les sigles. Primera, que no som un col·lectiu, perquè no anem a una. Afortunadament, m'agradaria... No, nens, no anem a una, ja m'agradaria anar a una. Però ho ha dit ell, dintre de totes les sigles, que al final faltarà poner la H en N, perquè, pobres, solo falta la H. Aplaudiu, home. És que és tan pa dentro. I entonces, dintre del col·lectiu, que no som, totes les sigles, cadascú té tantes diferències socials i sobretot també econòmiques. Però sí que és veritat que la letra Q sí que coge a tota aquesta gent, perquè, a més, l'origen, que és afrodescendent d'aquelles lesbianes americanes negres, no se sentien incluïdes dentro del col·lectiu gai i dijeron, nosotros no, perquè eso han hecho hombres blancos de poder adquisitivo alto. Nosotros somos lo raro, nena. O sigui que si és una cosa de semàntica, vale. Però el que sí que hem de fer és anar a una. Però com no vamos a una, nene, vamos al pica-pica. Vale, molt bé. Som al pica-pica, nens? Sí o no? Mira, per això sí que contesten. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. No, això ha d'acabar... Sí. Això, poneros de pie, sí. Ara me besáis. Ara me besáis. Això s'ha d'acabar per todo lo alto. Ha estat un luxe que tinguem avui aquí el Miquel Missé, que aquí, clar, entre els títols, perquè clar, aquí no s'acabarà, eh? Però sociòleg, consultor i formador en gènere i sexualitat. És un luxe que estigui avui aquí com a moderador, però després les dues entitats també. Així que un fort aplaudiment per aquesta primera taula, aquest diàleg. Gràcies. I ara nos vamos al pica-pica, va. Al pica-pica, nens, ara m'acompanyeu, tipus flautista de Melín, primer jo, i després les rates, saps? Però primer jo. Tenim, em sembla que una mitja horeta, nen, tenim de pica-pica, una mitja horeta, i després ja passarem a la taula rodona, que això serà en paper clau de les entitats i col·lectius LGTBI, en el món local, i després ja us farem cinc cèntims, va, al pica-pica.